Una quarta part de les noies internes al centre de menors Estilers, l'únic a Catalunya, han estat empeses a delinquir per les seves parelles. Són víctimes que necessiten una atenció molt concreta i el centre els dona eines per refer-se i no dependre de ningú. Traspassades les portes, l'ambient és de tranquil·litat. Té 19 anys i quan surti vol estudiar infermeria o integració social. La Toc Toc, nom fictici, fa un any que està privada de llibertat. Diu que venir aquí li ha canviat la vida. Una no nace siendo mujer, una se hace mujer. Ahora tengo el control de mi vida de verdad. No necesitaba este momento para pensar, para relajarme, para pensar más en mí misma y no en los problemas que tenía. Un equip de 25 psicòlegs i educadors acompanya les internes dia a dia amb les seves especificitats. La Leila té 18 anys i fa 9 mesos que està internada. Ahora estoy más consciente de lo que tengo que hacer, que tengo que disfrutar mi vida, que aún soy joven, que valgo. Sovint les noies quan arriben aquí arriben molt dèbils, molt fràgils a nivell emocional, sobretot a l'estimar-se i al creure's en elles mateixes. Aquí les empoderen per evitar el control de les seves parelles. Una de cada quatre ha comès delictes en peces pels seus companys sentimentals. Treballen perquè les menors evitin, les noies menors evitin aquelles relacions tòxiques, aquelles relacions de domini. Les noies representen el 5% dels menors internats. Aquí comparteixen activitats formatives i esportives amb els nois del mòdul terapèutic.